A Eivissa, èxit a la Fira Nàutica de Santa Eulària. Els organitzadors calculen que els compradors han augmentat un 10% respecte a l'any passat. Els vaixells que tenen més sortides són els de 6 a 9 metres. Recordàvem que durant el primer trimestre de l'any la matriculació d'embarcacions a les Balears va augmentar un 63%. El vaixell més car que es pot comprar a aquesta fira costa gairebé 1 milió d'euros i el més barat 1.500. També s'ha celebrat un concurs de pesca per triar els participants a una competició d'àmbit europeu. Hay casi 95 embarcaciones expuestas entre el agua y el seco y la afluencia de público calculamos que estaremos un 10% más que el año pasado, es decir, que sí que se nota la reactivación económica, se está notando que la gente viene a comprar. Este barco aquí vale nuevo 900.000 euros, IVA pagado.